I abans, en la seva intervenció, l'Alberto Garzón, que moltes vegades jo li dic que no podem abusar de l'adjectiu històric, i això t'ho dic a Madrid. A Catalunya no saps ni el que et diria, perquè a Catalunya gairebé tots els dies que hem viscut són històrics. I no podem abusar, certament, perquè la història es defineix al final. I no podem abusar, també, certament, perquè la història es construeix en els dies no històrics, en la feina de cada dia, tots i totes plegades, que permet que hi hagin dies històrics. Però al risc de tot això, i com a historiador, i a Catalunya, diré que aquest dia és històric. Però en aquest dia històric, en aquesta Catalunya mestissa i diversa que representem, també voldria dedicar només unes paraules al fet que avui és 8 d'abril. I el 8 d'abril és el Dia Internacional del Poble Gitano. Per tant, va per vosaltres, companys i companyes. A vegades oblidem allò que l'Ada diu que és absolutament essencial, d'on venim i per què estem aquí. A vegades, encara que sigui per un segon, també som febles i també ho oblidem. Jo recordo la segona campanya electoral de les Generals de Catalunya, aquella segona campanya electoral que també vam guanyar. En aquella segona campanya, en un míting d'Hospitalet, quan ja s'havia acabat el míting, havia marxat tothom, quedaven pràcticament 3 o 4 persones i se'n va acostar un home gran, molt gran, devia tindre 80 anys. A més, anava coix i s'acostava a poc. Em devia veure cara de cansat, perquè em va dir: no te preocupes, solo quiero decirte una cosa, no te voy a molestar. Em va agafar dels hombres, de les espatlles, y em va dir: gracias. Jamás en mi vida había ganado. Y por primera vez en mi vida he ganado. Perquè quan vam guanyar els ajuntaments del canvi, perquè quan vam guanyar la capital de Catalunya, perquè quan vam guanyar per 2 vegades les eleccions generals de Catalunya, molta gent que no havia guanyat, aquells dies va guanyar i segueix guanyant dia a dia amb la història que estem protagonitzant. Per això és històric, és per això que és històric. I en aquest sentit, gràcies a tots i cadascun i cada una de tots vosaltres, perquè sou vosaltres els que heu fet possible precisament aquests dies històrics. Gràcies als que heu fet possible guanyar contra tot pronòstic, i sense que ens esperessin, la capital de Catalunya. També els que vau fer possible, contra tot pronòstic i contra tota enquesta, que guanyéssim les eleccions generals de Catalunya, no una, sinó 2 vegades. Gràcies als que heu fet possible arribar a aquesta assemblea, als diversos actors, als voluntaris, als tècnics que han treballat, als voluntaris i als tècnics de veritat, un homenatge especial perquè s'han deixat la pell i el que no està escrit per arribar avui aquí. Els inscrits, els assistents, el conjunt d'equips que us heu presentat, tots vosaltres ho heu fet possible. I també els molts més que vindreu amb un camí que ya no té aturador. Y gracias a todos vosotros que habéis venido también hoy a acompañarnos en este camino conjunto hacia un cambio que no va a parar, que jamás va a parar ya. Perquè nosaltres som aquells que ens sabem forts i ho hem après com ningú. Ho hem après moltes vegades des de la solitud, ho hem après des de l'agressió que hem patit durant aquests anys, ho hem après des del ninguneig, ho hem après des d'allò que no ens esperàvem. Sabem que som forts i no dèbils en la nostra diversitat i que som febles i no forts quan ens volen homogenis i llavors ens convertim en petits. Assumim en aquest sentit la responsabilitat de ser tan diversos, ni més ni menys, que tot el nostre poble. Assumim en aquest espai tota la diversitat
del nostre poble. I assumim que en el procés de construcció que portem anys engegant i en el procés de construcció d'aquest espai polític català transformem en tant en quant tenim la humilitat de ser transformats. Que allò que va començar un dia, cada nou pas que fem ens fa més nosaltres, més diversos i anem creixent en el camí. Reunim en aquest nosaltres els diversos fils del bo i millor del nostre passat com a país. Reunim el fil roig, el fil verd, reunim el violeta, evidentment el violeta, i reunim també el fil morat d'aquests cercles, d'aquestes bases que us necessitem per construir-nos, per ser més forts i per guanyar d'una vegada aquest país. Gràcies. Som, en aquest sentit, comuns i ens necessitem a tots i totes. Aquest és un poble que d'aquests fils ha construït un silenci que és antic i molt llarg, de gent que va alçant-se des del fons dels segles, de gent que anomenem classes subalternes. Un silenci que s'ha construït a les places i als carrers i un silenci que ja hem trencat. Perquè si som fills del bo i millor del nostre poble, si som fills de tots aquells que han somiat, han anhelat, han lluitat i han transformat aquest país, si som fills d'ells, també som fills de la nostra època. Som fills d'una època que alguns han volgut que no fos nostra, que alguns ens han volgut robar, que alguns ens han volgut fer fora de les nostres cases, de les nostres feines, dels nostres somnis i de les nostres esperances. I els hi hem dit no, és la nostra època i construïm avui un instrument perquè sigui efectivament la nostra època. La vam començar a recuperar quan ens vam mobilitzar, la vam començar a recuperar el 15M, la vam començar a recuperar quan vam reclamar la nostra sobirania com a país. Aquesta és l'època que hem recuperat ja des dels ajuntaments del canvi, que hem recuperat ja des de la capital de Catalunya i aquesta època que recuperarem des del govern de Catalunya. Una època on un activista de la PA va fer conjuntament amb molta altra gent possible allò impossible, arribant a ser la primera alcaldessa de la capital de Catalunya i on dia a dia segueix fent possible o impossible. És el principal far, la principal realització, allò que demostra que efectivament sí es pot, que efectivament hi ha alternativa, que efectivament hi ha futur, perquè ja governem en el present. Només hem de tenir por a una sola cosa, a la por i res més que la por. Hem d'obrir-nos a un camí cap a l'esperança i cap al futur. Aquest és un país on hi ha il·lusions a les palpentes, somnis dibuixats a l'aire, promeses a les orelles i un somriure d'argent, on s'hi guarda un tresor secret, un lligall que mai no es trenca. Aquest és un país amb una força immensa. Aquest és un país on la gent ha de saber d'una vegada el poder que té. Si controlem el nostre destí i amb les nostres mans, el futur serà efectivament nostre. I aquesta és la nostra missió, activar l'esperança, construir l'alternativa, posar fi a la por i inaugurar l'esperança d'un nou cicle, d'una nova època. Estem farts de viure sempre el mateix. Estem farts de sentir parlar dels 3%, els 4%, estem farts i hem de passar pàgina d'una vegada. Hi haurà dificultats, no ens enganyem. Ens voldran dividir, Hi haurà dificultats, perdoneu, ho sabem. Ens voldran dividir, ens voldran etiquetar, ens voldran encapsular, ens voldran fer moure
no amb les nostres pròpies coordenades, no amb les coordenades de la gent comú, sinó amb les coordenades d'aquells que fa massa temps que governen en aquest país. Però hem vingut a donar veu a les preguntes silenciades, no respondre a les preguntes dels que fa ja massa temps que manen fins i tot sense suport electoral. Perquè efectivament és la nostra hora, l'hora de la gent comuna. I efectivament tenim pressa, perquè volem un país que no deixi ningú enrere, que es construeixi entre tots i totes. Un país que faci veritables polítiques de justícies de gènere, que s'acabi ja d'una vegada que tinguem que horroritzar-nos cada dia. No volem només polítiques d'igualtat de gènere, volem d'una vegada justícia de gènere. Un país on els nostres germans i germanes, els nostres fills i filles, no hagin de marxar sent la generació més preparada de la història. Un país que no oblidi els seus fills ni els seus avis, que veuen any a any les retallades de les seves pensions. Un país on els treballadors i les treballadores no hagin de triar entre les conquestes històriques que han costat sang i segles aconseguir o el carrer. Un país que tingui uns drets laborals dignes del seu nom. Un país on els autònoms, les cooperatives, els petits i mitjans empresaris no hagin de baixar la persiana veient com es prioritza constantment l'economia especulativa que ens ha portat al desastre actual. Un país on el debat no sigui si va ser un 3 o un 4%, quan l'evident és que va ser un robatori organitzat des del poder polític al poble català. Això és evident. Un país on si el Parlament de Catalunya aprova que s'han de baixar les taxes universitàries, el govern ho faci. Ja n'hi ha prou d'expulsar els nostres joves de la universitat. Un país que compleixi alguna cosa tan bàsic com no demanar-li a la seva gent que voti contra ella mateixa. Si hi ha una majoria social i política que està en contra d'uns pressupostos, aquests pressupostos no s'aproven i se'n fan uns altres. Volem un país més just, en definitiva, i més lliure, també, en definitiva, que passi pàgina d'una vegada de tot allò que fa massa temps que la majoria d'aquest país ja no vol, que ho vol deixar, efectivament, com una pàgina en el passat. I ho hem de fer possible. Hem de recuperar, efectivament, la política catalana del processisme. També d'aquells que ho neguen. Perdoneu. Avui estic una miqueta... Hem de recuperar aquest país per la majoria de la seva gent. Hem de recuperar també aquest país d'aquells que ens diuen que parlen dels problemes reals i en realitat parlen de l'IBEX 35, que ens diuen que lluita contra el nacionalisme i són els més nacionalistes de tots. Hem de lluitar també per recuperar aquest país d'aquesta gent. I volem, efectivament, també recuperar, el que no farem és per guanyar unes eleccions intentar-nos assemblar a aquells que governen. Això no ho farem. Si ens diem d'esquerres és perquè som d'esquerres. Si diem que farem un govern del canvi és perquè farem un govern del canvi. I fer tot això és construir una alternativa i una hegemonia diferent. No intentar-se assemblar al passat. I en tot això... Perdoneu, I en tot això ens acusaran, no ho dubteu, d'ambigus. Ara està pensant, diran que no volem votar, portem tot el dia votant avui, és a dir, ja voteu per construir un país de futur. Però sí, ens diran ambigus. Primer, quan érem els únics, durant 2 eleccions generals que defensàvem el referèndum, ens dèiem il·lusos. Ens deien que això era una pantalla passada, que estàvem vivint en el passat. Després, mentre nosaltres seguíem treballant i construint aliances a Catalunya, a l'Estat i a Europa, com ningú, per aconseguir el dret de decidir de tots nosaltres com a catalans i catalanes, llavors van recuperar el referèndum. I en aquell moment que van recuperar el referèndum ja no érem il·lusos, ara érem ambigus. A veure quin serà el pròxim adjectiu que facin.
perquè no és un problema d'ambigüitat, és un problema de treballar realment pel país, no de retòriques inflamades, no de fulls de ruta que es queden constantment en papers incomplerts per guanyar eleccions, però que després no es compleixen. I ens seguiran atacant, no en tingueu cap dubte, i ens seguiran etiquetant, i ens seguiran intentant dividir, i ens seguiran intentant encapsular. I sabeu per què passarà tot això? Perquè volen guanyar unes eleccions, no volen guanyar un país. Nosaltres seguirem treballant, seguirem fent compromisos, seguirem fent aliances, perquè nosaltres, efectivament, volem guanyar un país i n'estem farts d'aquells que només volen guanyar eleccions. Ho diem clarament, som sobiranistes de totes les sobiranies, de la sobirania realment plena d'aquest poble, de la sobirania sobre les nostres vides, de la sobirania energètica, de la sobirania ecològica, de la sobirania sobre tots els drets, sobre tots els nostres drets, de la sobirania que ens permet decidir el futur de Catalunya també sense TTIP, de la sobirania que permet dir que volem un referèndum també sobre el TTIP, mentre altres que parlen de sobirania ens neguen aquest dret a decidir. Construïm des d'aquest concepte ampli, profund i real de la sobirania, que és la que permet construir efectivament una sobirania popular, construïm aliances i sabem que això es fa, el que dèiem aquest matí, la fraternitat de la triada republicana, de l'arbre de la llibertat, no era un afegit, no era un desig moral. La fraternitat era aquell camí que feia possible la llibertat i la igualtat. No hi ha llibertat, no hi ha igualtat sense fraternitat. Nosaltres construïm a partir de lluites conjuntes, d'anhels conjunts, amb tots els pobles germans de la península. I és des d'aquesta fraternitat que aconseguirem efectivament la llibertat i la igualtat. Tenim els triats avui i les triades, que són Legión, clarament. Són els triats i les triades avui. Tenim un repte importantíssim, però és un repte que el tenim aquí i el tenim allà. I és un repte que el tenim fins i tot més enllà d'aquesta sala. Aquest repte és pilotar aquesta nova formació des de la humilitat, però també des de la més ferma de les conviccions. La humilitat de saber que hem de trobar respostes a noves preguntes, que si volem fer nostra aquesta època hem de saber fer les preguntes adequades per trobar les respostes. La humilitat de saber, com deia Mario Benedetti, que probablemente cuando teníamos todas las respuestas nos cambiaron las preguntas. Però la fermesa absoluta de les conviccions de saber el que és just i injust. La fermesa absoluta de construir per guanyar. La fermesa absoluta de construir per ser majories. I per això hem construït aquest instrument, que és el millor instrument possible perquè el construïm col·lectivament. A sobre d'aquest escenari es reuneixen els perfils que representen a tot aquest espai. I us agraeixo molt especialment, perquè això serà durillo, us agraeixo especialment que heu volgut assumir aquesta responsabilitat. La responsabilitat conjunta de seguir fent que el tot sigui més que la suma de les parts. De construir, transformar-nos i construint i transformar-nos, construir i transformar el país. De construir-nos amb el propi país així, arribant arreu de tot el territori. Certament, hem guanyat, no diré el nom, perquè al final hem guanyat les eleccions generals de Catalunya a la ciutat més gran de Catalunya i al poble més petit de Catalunya. De fet, el millor resultat electoral l'hem tret al poble més petit de Catalunya. Però això s'ha de convertir en què hem d'estar també organitzats a tots els pobles de Catalunya, del més gran al més petit de Catalunya. Hem de ser nosaltres i col·lectivament la llavor de canvi en cada municipi, en cada barri, en cada lloc de treball, en la cultura, en l'economia, en la societat. No només ens presentem a eleccions, volem transformar i guanyar un país i això significa actuar en tots els àmbits, no davant de ningú, no darrere de ningú, just al costat de tota la nostra gent, just al costat de tot el nostre país. En aquest sentit, avui no és cap final, només és un nou començament. És un nou començament per tots nosaltres, és un nou començament per tots i totes nosaltres. És un nou començament per a aquest país que vol passar
definitivament. Pàgina. I com deia un dels millors presidents de Catalunya, certament tornarem a patir, certament tornarem a lluitar, certament tornarem a vèncer. Fins la victòria, sempre!